Pues lo que s'ha dissenyat de la plaça és s'ha eliminat tots aquests mobiliaris, aquestes estructures que eren necessàries, que el que feien és que hi havia molts trossos que no se tenien espai suficient. S'ha fet davant de l'edifici que tenim així un espai que tindrà ombra per a que se pugui gastar per a, ja t'he dit, els actes no mega gegants, però sí actes que s'organitzen per part de l'Ajuntament. Després tindrem al costat aquesta zona infantil nova, més pensada més per a un ús més pràctic per a tots els més menús de la casa, i sobretot també s'han pensat que els arbres que tenien, que també potser molestaven, un arbre no molesta, però si la seva ubicació no era la correcta, doncs estiga col·locada on toca. Anem a intentar mantenir tots els arbres que teníem, però reubicar-los, i sobretot pensant per a que sigui la pràctica la plaça més útil, és a dir, que se puguen organitzar fires i coses que fins al moment no se poden organitzar perquè no n'hi havia ombra, perquè no teníem espai real per a gastar-lo. Pues ja sabem que els terminis són molt sofrits, mai se sap quan van acabar, l'estimació són 7 mesos. S'ha fet l'inici dels obres en aquest moment, que és al principi de l'estiu, per a que no ocupara, que a soles ocuparà un estiu i no ocuparà dos, per a que intentar generar les mínimes molèsties als veïns, i ja t'he dit que per la part tècnica i els arquitectes de l'Ajuntament s'ha pensat el millor moment, i que era sobretot per les obres d'impermeabilització de la plaça, que són molt importants. Donar-li l'enhorabona en primer lloc a l'alcalde, a Javier, per la iniciativa de reurbanitzar aquest espai tan cèntric en el poble. Esta plaça, que com estàvem parlant, és molt utilitzada per a que els xiquets i les xiquetes vinguen ací amb les seues famílies per a gaudir, com dia l'alcalde també per a la gent jove, no? A mi se centre per a gent jove que volen fer ací en la plaça, i en definitiva crec que complís amb les línies que nosaltres teníem previstes dins del nostre pla obert d'inversions. Sempre dic que els alcaldes i alcaldesses estan sent responsables amb el que la Diputació s'ha encomanat. Nosaltres teníem com a prioritat, una de les línies era que el pla obert d'inversions anara destinat als parcs i jardins de les ciutats de la província de València, i aquest és un dels millors exemples que podem tindre en el que volíem que siguera el pla obert d'inversions. Volíem que siguera un pla obert que transformara les ciutats, que transformara els espais públics, que sigueren espais públics per a poder gaudir tota la ciutadania, perquè en definitiva pensem que les ciutats estan per a ser utilitzades i per a que siguin espais d'esplai, de descans també. I com diu l'alcalde, van a fer una reurbanització de la plaça amb ombres, amb seients i amb una part de jocs molt important per a que tota la ciutadania senta que aquesta plaça és d'ells. En definitiva serà una plaça per al poble, que és el que l'alcalde pretén.